Hola, què tal? Quant de temps, no? Quant de temps? No tinc vergonya, Però sí que tinc matxa, i és el que importa. Els últims clips que heu vist els vaig gravar ja fa dies, no són recents. Ho sento molt, el meu problema és la constància. Ja ho admeto, no m'amago, però és que en aquests temps bojos que estic visquent últimament m'és molt difícil tenir com una rutina, un ritme... Molt difícil, molt difícil. No me'n recordo què va ser l'últim que vaig pujar. Ah, sí, bueno, un intent de vídeos on jo xerrava, però he dit no. No estic podent mantenir la constància perquè entre que escolleixo el tema del que vull parlar, després edito el vídeo, després faig com que trobo el moment per pujar-lo i de més, i tal, dic no, mira, m'estava agobiant massa. Perquè també estava de projectes finals a la uni i tal, i també estava amb la mudança perquè ara visc a un altre lloc, ara visc més a prop de la uni, que per això també he parat de pujar vídeos i tal, però ara estic visquent en un altre lloc on, per sort, pago menys i estic més a prop de la uni, tinc supermercats, no estic tan aïllada com estava a l'altre lloc, tinc més llum, tinc més espai aquí, la cuina també és considerablement més gran, els companys de pis són més simpàtics que els altres, com es diria, com més amigables, no? Em trobo més a gust aquí. I porto visquent aquí en aquesta nova casa des del 1 de maig. Llavors ja fa un mes que estic visquent aquí i estic bastant contenta. O sigui, el canvi es nota bastant de dir, amb el que pagava l'altre lloc que era minúscul i era un lloc on em sentia atrapada, a estar aquí on em sento molt millor, o sigui, em sento anímicament en molts aspectes molt millorada, més còmoda, i sí. Ara la cosa és adaptar-se al nou lloc, fer noves rutines i de més, perquè també tinc la bona nova de que he deixat la feina a la cafeteria després d'un any i mig. Ja tocava, era massa temps per mi i d'alguna forma ja em sentia com que ja no era el meu lloc allí, en aquella feina, a la cafeteria. Sentia que ja tenia que canviar d'aires perquè la cafeteria estava on jo vivia en un principi, que era Wimbledon. I llavors ja no visc a Wimbledon, no té cap sentit que... Per mi no tenia sentit seguir treballant allí si ja no hi vivia. Llavors vaig decidir fer el canvi i no me'n penedeixo, tot i que m'està costant trobar feina aquí, i més en època d'estiu, però no desisteixo, la veritat, no desisteixo. I bàsicament aquesta és l'actualització, que estic visquent a un altre lloc, he deixat la feina i ara m'he d'establir com noves rutines per trobar alguna feina ràpida abans d'anar a passar un parell de setmanes a Barcelona el juliol, que no sé, perquè he de pagar també el lloguer i tal, i m'agobia una mica aquest tema, no? De pensar que seria molt més ràpid trobar feina, però està costant. Ja he fet diverses proves a diferents llocs i no em diuen res, no? Faig la prova i cap a casa teva i ja potser al cap de 2 mesos et diem alguna cosa, però és això que ja he perdut el meu temps fent la prova i és una cosa que no m'entusiasma específicament, no? Perquè ja que he perdut jo el meu temps d'anar allí, intentar fer-ho el millor possible i tal, i que després no et diguin res de res, doncs no sé, saps? Em semblava una miqueta lleig, però bueno, què es pot esperar, no? Amb sort em trauré el graduat, no?, de la uni i potser trobaré una feina una miqueta millor o pitjor, qui sap, no? Qui sap? En aquest món. Total, que estan havent molts canvis i això em fa feliç
perquè també he conegut a bastanta gent nova últimament i bueno, pues surto de la meva zona de confort i tot això que a mi sempre em va bé. I aquest estiu es vindran concerts, tinc 2 concerts al juliol que... Aviam si gravo algun TikTok o alguna cosa, m'animo. Però sí, tinc moltes ganes per aquest estiu, la veritat, tinc moltes ganes. I el que és la uni, encara no sé si passo a segon perquè m'han quedat així algunes coses pendents de recuperar. Qui diu algunes coses diu bastantes coses. No donaré més detalls. Llavors, estic pendent de ara poder entregar les coses per recuperar. Llavors estic pendent a finals de juny, que és quan em donaran tota la informació per poder entregar les coses de recuperació. I estic una miqueta així pendent, entre que busco feina i pendent de lo de les recuperacions, doncs estic una miqueta... Però no, estic tranquil·la, dintre del que cap estic tranquil·la. M'agradaria gravar més, poder ser una miqueta més constant, però em costa perquè no... mai sé què dir, mai sé què gravar, tampoc li trobo el sentit al que faig, no? Dic, jo em gravo i ja està, i és el que m'agrada veure'm per tenir-ho després de record, però dic... quina mandra després d'editar-ho, que si pujar-ho... Però dic, mira, fes-ho per tu i grava-ho i puja-ho quan sigui i ja està. A tot això m'estic maquillant per anar al Lidl a comprar llet de civada. Bueno, com ho veiem? Horrible? Confirmo, m'ha quedat fatal. Estic donant oportunitat al TikTok, tinc diferents coses gravades, però altre cop la cosa aquesta de dir no sé per què ho estic fent, no sé per què em gravo, no sé per què faig això, no sé... Com qüestionar-me a mi mateixa de dir què estic buscant, no? Quina és la meva intencionalitat rere fer aquests vídeos i tot això. Bueno, això és tot el que tenia que actualitzar. Poc més. Moltes gràcies per veure el vídeo i fins la propera. Cheers!